Hola a tots i totes. Avui us porto un tutorial per explicar-vos com fer l'última activitat de la UDI sobre les rondalles que hem estat fent a valencià. Primer de tot, accedim a la classe de llengua i aquí teniu la tasca. Val? En què consisteix la tasca? Hem de narrar, llegir la rondalla que heu creat, d'acord? Ho farem a través d'una ferramenta que es diu Vocaroo, que permet gravar la nostra veu, i després, quan tinguem ja narrada la rondalla i gravada, el que farem serà posar-la a un pal col·laboratiu per compartir-la amb la resta de companys i companyes de quart A i de quart B, d'acord? Aleshores, aquí en la tasca estan les instruccions, val? I tindreu el tutorial, que és aquest que us estic fent jo ara. Aleshores, és molt important que les llegiu bé, val? Perquè a vegades hi ha dubtes i si les llegiu detingudament, tots se solen resoldre sense cap problema. Primer, què hem de fer? Abans de començar clicant a la ferramenta de gravació, haurem de preparar aquí dalt, en una pestanyeta, el document on teniu la rondalla. Jo, per exemple, he agafat la del Sarronet. Ja sabeu que és una de les rondalles que vam estar analitzant. No és meua, però l'agafem per fer un exemple. I aquí està la rondalla explicada. Aleshores, quan ja tinc això obert, ara sí que me prepare per obrir la ferramenta online, Vocaroo. La deixo també aquí oberta. Vale. Abans de fer la gravació, què és important? És important llegir la rondalla diverses vegades, perquè l'heu de tenir ben dominada. Penseu que quan feu una expressió oral és important tenir un bon to de veu, vocalitzar i pronunciar correctament. Val? Aleshores, quan hem entrenat bé la lectura i estem preparats, ja podem fer la gravació. Val? Ara vaig a fer-vos un exemple. Com li podem donar ja a començar la gravació? Veieu el botó que hi ha aquí de color roig? Això és un botó per iniciar ja, per gravar l'àudio. Segurament, quan cliqueu, alguns de vosaltres vos demanarà una pestanyeta aquí que posarà vols activar el teu micròfon? Li doneu que sí, val? I ja vos permetrà gravar. Li donem aquí i si vos fixeu, ja comença a comptar segons aquí a la dreta. Val? Jo en aquest cas, com ara estic parlant amb vosaltres en el tutorial, no m'interessa aquesta gravació. La puc parar i puc tornar a donar-li a començar la gravació des de zero, amb el botó que hi ha aquí de color roig. Aleshores, ara ja estic preparat per fer la lectura de la rondalla, li dono aquí i quan comencen els segons, me'n vaig al document i el llegisc. Veus aquí que una vegada hi havia un noi molt entremaliat i llaminer. A casa seua no el podien fer creure de cap de les maneres. Sempre s'havia d'acabar per fer el que ell volia. Val, aleshores imaginem que ja m'he llegit tota la rondalla, vaig aquí i li done al quadrat on està parpadejant amb el color roig. Val, ja tinc la meva rondalla narrada i gravada aquí. L'únic que he de fer ara és, atenció, amb el botó que posa a baix de Save i Share, li clique i m'apareix un enllaç, que és aquest que hi ha aquí. Li clique als dos quadradets que hi ha aquí i automàticament s'ha copiat l'enllaç. Ara el que he de fer és agafar aquest enllaç i pegar-lo a el Padlet. Me tornarà a la tasca de Classroom i ens salvem les rondalles, que és on està el Padlet. Vaig a posar la meva rondalla. Recordeu que aquí teníem el botó per poder crear una nota al Padlet. Ja m'apareix aquí. I ara el que he de fer primer de tot serà pegar el link, l'enllaç que tinc del Vocaroo. Justament amb aquest botó, amb el clip, li done i aquí és on pegaré aquell link. El guarde i, atenció, m'apareix aquí ara la nota amb la meva narració. Està carregant. Esperem un poquet. Vale, ja la tinc aquí. Ara, aleshores, abans de deixar-la com està, és important que feu dues coses. Val? Primer, posar el títol de la rondalla, en majúscules, el Sarronet. I on posa escribe algo, posarem l'autor. Autor Fernández. I ja tindria la meva rondalla aquí. Com puc comprovar com ha quedat la rondalla? Li clique al costat de la nota i ara, si la vull veure, li clique la nota i atenció, m'apareix aquí la meva nota. Li dono a play a veure què apareix.
Veus aquí que una vegada hi havia un noi molt entremaliat i llaminer. A casa seua no el podien fer creure de cap de les maneres. Veieu com se queda gravat i ja s'escolta la rondalla? Val. Aleshores, quan arribeu a aquest pas, ja ho tenim tot fet i l'activitat ja la teníem finalitzada. Per què és interessant fer aquesta activitat? Perquè aquí compartirem totes les rondalles que heu creat i la veritat que és molt interessant poder escoltar a altres companys i companyes perquè hi ha rondalles que són espectaculars. Res més, espero que us hagi agradat el tutorial